Avui la Laura Borràs ens vol parlar del perquè de tot plegat d'en Quim Monzó. Sí, efectivament. Ara he vist que se'n gira feina perquè jo no tinc temps ni d'anar al gimnàs de veritat i ara resulta que he d'anar al gimnàs de les emocions. De les emocions. Jo diria que ho substitueixo amb la literatura. La literatura és una mena d'educació... mental, molt necessària. I jo diria que Quim Monzó en aquesta obra, que era molt difícil triar quin llibre de Quim Monzó, que és... novel·lista, té dues novel·les publicades, que és assagista o articulista, recollit en llibres dels seus articles. Jo diria que és un narrador que tria la forma del conte, perquè segurament és allò que li permet més depurar i una mica fer aquesta radiografia també de la condició humana. He triat aquest llibre, que he tornat a rellegir ara per portar-lo aquí, que gairebé està a punt de fer 20 anys, i que manté tota la seva força, tota la frescura, no, diria, amb el que Quim Monzó s'acosta a la vida i com mira el que conforma la fauna de la nostra societat. Són històries que han estat traduïdes en tota l'obra de Quim Monzó com un dels escriptors catalans contemporanis, ha tingut una projecció internacional. A quantes llengües ha estat traduït Quim Monzó? Gairebé 20 llengües, és una barbaritat. Recentment aquesta obra també s'ha traduït al búlgar, és a dir, Quim Monzó se'l pot gaudir en gairebé totes les llengües europees i té una projecció internacional, se l'ha comparat a Kafka, se l'ha comparat a grans novel·listes i a grans contistes, grans mestres del conte. Ell, per exemple, parla de la influència que un altre gran contista, com és Pere Calders, ha tingut en la seva obra. I és molt curiosa la manera en què Quim Monzó parla de com els contes són en realitat a tot arreu. I és una manera com de mirar la vida. I ara que parlàvem justament del camí ignasià, doncs he llegit en algun lloc que comença un conte i no sap on va. Exacte. Però que el conte el porta, no? El porta cap a alguna banda. I, de fet, aquest procés d'escriptura respon molt a aquesta idea que ja deia de que els contes són a tot arreu. Una vegada, en una entrevista, deia... Diu, no sé si semblaré una mica cursi o una mica llapadet. Diu, però l'aire està ple de contes. Vas pel carrer i són a tot arreu. Ara bé, per tal de trobar on és el conte, certament has d'anar esculpint, treure tot el que és accessori, reduir l'aire fins al punt necessari. La meva obsessió és anar despullant, per això la meva fascinació pel conte. És a dir, ell descobreix els contes a tot arreu i aquí, en aquest recull de contes, el perquè de tot plegat, que té un títol, no?, que també s'ha fet molt popular per acabar-ho explicant tot, ell ens conforma tota una galeria de personatges que viuen en una situació, normalment són les relacions home-dona, fonamentalment és un dels seus grans temes i aquí d'una manera estel·lar, que tenen moments en què no s'acaben de trobar. Són relacions que van com a destemps, perquè la vida a vegades és un rellotge que no coincideix. No? De vegades en les relacions de parella, les infidelitats, el sexe com a pràcticament element que vertebra les relacions humanes en aquesta dimensió home-dona, i tots els contratemps que de vegades es donen entre a vegades els contrasentits, a vegades les casualitats, a vegades aquest arribar tard, i els seus personatges són, jo diria, profundament infeliços. En aquest sentit, ell ens mostra una mirada molt descarnada, molt brutal sobre la societat, i és una llàstima pensar que fa 20 anys i que no ha perdut gens de vigència, diríem. Hi ha moments que són d'una màxima actualitat, no? Per exemple, hi ha un moment, una infermera que està a punt de canviar de torn, està pensant quin serà el pla, és amb el que conta que s'obre aquest recull del perquè de tot plegat, i se li mort un malalt, i descobreix el malalt just quan falta res perquè s'acabi el torn, no? I diu, és que no li va gens bé que se li hagi mort un malalt en aquell moment, no? Perquè el tràmit que implica... I llavors es pregunta com reaccionaré, a veure, què he de fer per sortir, tenir la cita amb aquesta persona, tal... Llavors intenta pla bé. En aquesta infermera no li diré perquè no m'hi porto gens bé les rancúnies que a vegades hi ha a les relacions professionals. Amb aquesta altra no, perquè, fixeu-vos, hi ha el perill, és molt nova, hi ha el perill que estigui afectada per aquesta certa devoció a l'ètica que de vegades té la gent novella. Fixeu-vos que és aquesta manera de pensar, com que és jove, com que és nova, voldrà fer les coses amb una gran diligència, i ella és algú que ja està de tornada a tot, no? Diríem que passa amb persones que perden la feina, que se separen, que després troben fortuitament també una altra oportunitat vital. És una galeria de personatges en els quals, per exemple, la crítica Manel Oller ha descrit els contes de Quim Monzó com petites màquines de segregar angoixa i estupefacció. Jo diria que també ens aporta a vegades una mirada
catàrtica, una rialla purificadora al final, tot i veure aquestes situacions pràcticament depurades d'aire, com deia ell. I jo, un dels contes que a mi m'agrada més aquí en Monzó, que no està en aquest recull, però jo crec que és un gran exercici de justícia poètica que ell ha fet a la història de la literatura, és el seu conte Gregor, que és, d'alguna manera, podríem llegir-lo com el final de, o l'altra cara de la metamorfosi, de la transformació de Franz Kafka. Perquè el Gregor és un individu que es desperta un dia transformat després d'uns somnis neguitosos, no pas en un insecte monstruós, que és el que diu l'arrencada de la transformació de Kafka, sinó en un adolescent, en un noi que es desperta després d'haver estat escarbat, es desperta sent un jove adolescent. I es mira al mirall i no es reconeix. I veu allà una família, que és la seva família, però que ja no els veu com a propis. I s'ha d'anar adequant aquell cos, no sap què fer de tanta llargària, es mira al mirall, és un adolescent, li surten grans. I la reacció que té, que és gairebé una venjança, que jo crec que fa Quim Monzó respecte de Gregor Samsa, que va ser tan incomprès per la seva família, i ell posa un punt i final a aquella història que molts lectors de Kafka li reconeixem, aquest mestratge i sobretot aquesta justícia poètica en el conte. El perquè de tot plegat, el llibre que...